Hola i benvinguts a Nou Nakamas. Avui se'ns ha avançat el manga 894 degut a la Weekend Shonen Jump. Un capítol molt bo, increïble. Hem presenciat moltes coses emocionants i molta informació, així que personalment un dels més notables de l'arc. Donem inici amb la portada, que com al passat capítol vam tenir informació de la proclamada banda pirata de Leo, en el que se'ns ha anunciat a dia d'avui que dita banda serà l'encarregada a escoltar la família real en el seu trajecte direcció Maria Joy, a l'esdeveniment del Reverie. Endinsant-nos ja directament en el capítol, comencem dins un flashback on ens trobem a Luffy i a Rayleigh entrenant. L'ancià l'adverteix que té que ser capaç d'esquivar 5 cops produïts per ell utilitzant el haki d'observació. En cas de no poder encarar la situació, no serà digne de menjar. El D li respon que té molta gana, però Rayleigh altre cop li fa entendre que un enemic no esperarà. No tindrà tanta compassió com ell, acabant de visualitzar al final de la vinyeta com l'instructor colpeja amb un recobriment a un bastó a l'aprenent per haver fet caure el menjar preparat. Ja arribada la nit, Luffy descansa al terra, fent saber als seus companys animals que no pot alleujar la seva gana al no haver pogut assolir el seu objectiu. Finalment, veiem a tots dos sopant i recarregant les energies perdudes, quan de sobte Rayleigh li deixa anar que dins dels lluitadors més forts i durs de One Piece hi ha uns que són capaços de veure el futur, preguntant-li al Supernova què faria si es trobés cara a cara amb algun d'ells. Luffy respon que dependrà de la situació i del tipus de persona que sigui, deixant el mestre descol·locat. Silver afegeix que és una cosa que mai havia tingut en consideració, però que ho tindrà molt cru si es troba en aquesta situació. Ja per acabar, li fa saber que farà el possible perquè un cop passat els 2 anys acordats, ell, Luffy, pugui enfrontar les adversitats del futur amb la menor dificultat possible. Ja tornant de nou en el present, veiem a Luffy amb els ulls tancats intentant visualitzar el propòsit o l'aura dels atacs adreçats per en Katakuri, podent esquivar gran part d'ells menys un, que li acaba colpejant a la galta. Seguidament es concentra de nou intentant visualitzar els atacs del comandant, permetent-li veure i parar els seus grans cops, no obstant acceptant el gran dolor que li provoquen. Katakuri, esgotat de la situació, es prepara un gran cop fent-se inflar el bíceps. Un cop llest, sense vacil·lar, li fa arribar el seu braç, fent-lo disparar a la vegada que diu Grillet Mochi. Llavors, un puny recuert de foc colpeja la panxa en Luffy, enviant-lo i enclastant-lo a la paret següent d'on l'havia estacionat anteriorment. Katakuri, cansat de l'atac que acaba de realitzar, el veiem regenerar-se el membre perdut tot mirant-se el resultat obtingut. Luffy, sense rendir-se, s'aixeca, el visualitza i surt escopetejat davant d'ell projectant-li una ràfaga als seus punys, acabant amb un d'ells amb haki, deixant el nostre comandant dolç atònit. Canviem de front obert i se'ns anuncia les 10:10 de la tarda, cap on Gang Beach fa aparició tot aclarint que actualment no se'ls pot atacar a l'obtenir el pastís, un as que els permetrà fugir sense problemes un cop aparcat el gran dolç a Illa Licor. De repent, Chiffon diu «No, encara no», tot mirant un mapa de la regió. Veig, preocupat, li pregunta el per què, en el que ella li respon que Illa Licor no està lo suficientment lluny, cosa que fa que hauran d'acabar d'arribar a Illa Puffs. Els tripulants, a l'escoltar-ho, la prenen per boja, però ella explica el per què tot justificant-se, però ells segueixen veient un suïcidi en aquella acció. Passem breument per al món mirall abans d'anar al Thousand, on veiem aquest cop a Katakuri enganxar un cop de puny a Luffy. Són les 11:10 de la tarda i Nami ordena a Jinbe que giri cap a l'esquerra, on es veu a continuació com un atac d'una espasa passa per al costat del vaixell. És Smoothie que degut a la seva fruita ha adoptat un canvi físic superior al normal. No obstant, les seves germanes l'adverteixen de que no creixi més, si no, podrà sortir perjudicat al vaixell acabant enfonsant-se al mar. Smoothie, emprenyada, acaba maleint el control de navegació dut per Jinbe. Jinbe llavors alerta a Nami, advertint-la de que no deixi de vigilar, ja que confia totalment amb les seves ordres de navegació que li fa arribar. Nami, amb tota seguretat, el tranquil·litza, fent-li saber que pren responsabilitat de tot el que ocorri. Tornem altre cop breument pel món mirall, on Katakuri li està fotent una pallissa a Luffy, adjuntant-li un cop d'esperó a la boca i deixant-lo sense dent. Són les 11:08 de la tarda i visualitzem a Sanji Pudding sobre l'estora. Ell li agraeix a ella tot el suport brindat, on seguidament, prenent serietat en la conversació, anomena que el seu capità farà aparició enmig de molts esquadrons i flotes. No obstant, sota el seu nas, se li escapa un somriure que seguidament deixa anar unes paraules que són «Definitivament, jo salvaré el meu capità». Luffy altre cop fa aparença, veient com va rebent cops i es va aixecant sense parar. Són les 11:36 i la plaça major està de gom a gom. Els vilatans es sorprenen de la multitud de fills de mama, on també ha fet acte de presència el tan esperat, el que s'ha teoritzat tant i tant, el conegut i famós excomandant Dolç Snack, amb una recompensa de 600 milions de berris. Ja per acabar, Oda Sensei acaba per on ha començat, per l'enfrontament de Luffy i Katakuri a una hora abans de l'hora acordada del retrobament.
Katakuri, cansat per l'actuació de Luffy, l'escridassa fent-li saber si és tot el seu potencial. Luffy, esgotat, amb prou feines pot aixecar-se, diu: «Vaig acabar amb tot això», acabant la seva aportació anunciant-li a Katakuri que si es vol retirar de manera subliminal ho pot fer, en el que ell li respon que ja l'havia respost, en el que la seva decisió va ser arribar fins al final. Llavors Luffy diu: «Doncs aquest és el final», i Katakuri respon: «Sí». De sobte, un vell gest de Luffy el veiem realitzar enduent-se el braç a la boca i a punt d'agafar aire pronuncia: «Gear 4». Katakuri, immòbil, presencia l'esdeveniment tranquil, ansiós. Luffy, mossegant-se les dents i amb cara agressiva, pronuncia les paraules: «Snackman». I fins aquí la review d'avui. Espero que t'hagi agradat. Si ha sigut així, agrairia molt un like, ja que motiva molt saber que el que aporto agrada a la gent com per donar suport a aquest manga en català. Si vols deixar també un comentari positiu o instructiu, benvingut sigui. Jo sóc Capità Lucy i fins una altra. Adeu!